El sector de la restauració haurà d'afrontar, abans que acabi l'any, una nova normativa europea. Aquesta obligarà els restaurants a indicar per escrit tots els al·lergògens que porta cada plat. Us parlem d'un mal de cap que afecta milions de persones arreu del món, les migranyes. Aquest trastorn ocupa la posició 17 de la llista de l'OMS de malalties discapacitants. L'Ateneu Sant Cugatenc és una de les institucions culturals amb més història de la ciutat de Sant Cugat i també una de les més actives. Avui visitarem les seves instal·lacions. Recordar el temps del tèxtil a Terrassa, treballar manualment algunes de les coses que s'hi feien i fins i tot visitar el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Són activitats que alguns usuaris de residències per a la gent gran han treballat darrerament. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant d'un nou mal de cap que, segons el sector de la restauració, hauran d'afrontar abans que acabi l'any. Una nova normativa europea obligarà els restaurants a indicar per escrit tots els al·lergògens que porta cada plat. El proper 13 de desembre entrarà una nova normativa que afectarà altre cop el sector de la restauració. La Unió Europea obligarà els restaurants a indicar per escrit tots els al·lergògens que porta cada plat, així com ingredients que puguin produir algun tipus d'intolerància. Aquesta exigència, que està pensada per als clients, suposa un nou mal de cap per a un sector que els darrers anys ha hagut de fer front a la llei antitabac i a les ampolles d'oli. Però ens ha preocupat perquè això és una feinada molt important, que hi haurà molts establiments petits que tindran moltes dificultats. Ja, això és una feina de despatx, diguem-ne, complicada. A més, doncs, amb la carta d'un restaurant doncs no té que haver-hi cap problema un cop tinguis fets. Però el restaurant que fa menú del dia i cada dia canvia els plats, i els plats que recomanem quan el peixater ens porta el peix a les 12:30, totes aquestes coses, o un menú especial, i si ve un grup i ens diu que volen que els hi fem això sobre la marxa, doncs tot això portarà dificultats. Jo crec que és enredar molt les coses, no? Jo crec que tot això es podia haver simplificat dient, hosti, que un client ho comuniqui. Llavors, clar, se'ns fica tot el pes de la responsabilitat en el restaurant. Un client, si tu ve al teu restaurant, doncs el que té que fer és dir, escolta, sóc al·lèrgic a les gambes, com ha passat fins ara. Doncs no es fa res amb gambes. I es té en compte tot el procediment d'elaboració d'aquests plats, que no hagi tocat el ganivet amb una gamba o que no hagi contacte la gamba amb el producte que després li servim, no? Ara serà al revés. Ara un client es pot assentar a la taula i ja pot demanar les fitxes dels plats amb tot el que comporta darrere, que és més inversió de temps, una despesa econòmica, perquè fer-t'ho, els restaurants ho poden fer, però s'ho poden fer si una persona s'hi dedica. Si no t'ho pots fer, és que anar amb una consultoria. Si no t'ho pots fer, pots anar a aquesta eina que ha sortit del mercat, sortirà d'aquí 15 dies, però tornem a estar com el de sempre. És una despesa més, és una preocupació més i molt complicat. S'està ficant tot molt complicat. Per facilitar la feina als restauradors, un grup d'emprenedors de Terrassa han ideat una web que permet crear aquestes fitxes d'una manera ràpida i senzilla. Tu saps tots els ingredients que hi poses, no? Els macarrons, perquè en aquell moment agafes el nostre programa i vas indicant-li tot el que li poses. Selecciones tots els ingredients, un cop els tens seleccionats, simplement li dones generar fitxa, el programa automàticament et genera unes cartes d'al·lèrgens amb totes les al·lèrgies que et pot provocar aquell plat. Diguéssim que el que fem és el que el McDonald's o el Burger King té un departament de nutricionistes darrere i de gent experta en al·lèrgies i tal, i que els hi fa això, o els externalitzen en un grup important que tenen la capacitat de pagar-ho. Hem fet tota aquesta informació, l'hem ajuntat dins una aplicació i donem aquesta informació que estigui a l'abast de gent que no pot pagar aquesta nutricionistes, perquè fem una aplicació neta amb un preu bastant assequible per tothom. La complexitat de la llei es posa de manifest en el treball quotidià dels restaurants, que cada dia poden variar els ingredients, utilitzar un embotit diferent o canviar la marca de la salsa. Tu ara imagina't que fas un entrepà de fuet, però demà compres un altre fuet. Pues els ingredients del fuet no són els mateixos, si és d'una marca o és d'una altra marca. L'exemple més clar és la maionesa. La maionesa, que la tenim que fer servir de pot per un tema d'higiene alimentícia, doncs no és el mateix que gastis una maionesa d'una marca
que gastis una mesa d'una altra marca. En aquesta fitxa tindrà que ficar els ingredients de cada marca. Permet ficar maionesa A, per no dir cap nom comercial. No, no, tens que ficar tots els ingredients i descifrar-los. Quan és una marca, quan és un producte envasat i ja preparat, com una salsa de tomàquet, jo tinc entrada, tenim a la restauració posat una salsa de tomàquet estàndard, amb que porta el que la majoria porten de salses de tomàquet, ingredients a dins. Què passa? Quan és un producte elaborat, el mateix programa t'obliga, no et deixarà passar, no et deixa passar, si no analitzes el que sigui igual el que nosaltres hem posat que el que tu poses. Llavors aquí és quan hi ha la feina, evident, del restaurador, de comprovar l'etiqueta. Jo penso que és complicat, és molt complicat, que amb les eines que han donat, que és cap, per complir aquesta llei, és molt complicat complir-la bé, perquè no es pot donar un rigor científic, jo no confiaria en que una persona que no ha tractat el tema de les al·lèrgies, però bàsicament perquè jo tampoc confiaria en fer-ho jo. A mi em diuen ara, fes-ho, ara perquè he estat treballant amb el tema. És molt complicat, jo no ho sabria fer. Marxem a Girona, però us parlem d'un mal de cap que afecta a milions de persones arreu del món, les migranyes. Aquest trastorn ocupa la posició 17 de la llista de l'OMS de malalties discapacitants. Afecta a més dones que homes i s'ha demostrat que augmenten segons els seus antecedents genètics. La Maria del Mar Castellanos és neuròloga i encarregada de la unitat de cefalees de l'Hospital Josep Trueta. I és que els mals de cap són un dels trastorns més comuns del sistema nerviós. Al voltant de la meitat de la població pateix una cefalea almenys un cop l'any i d'aquest grup un 15% té migranya. Per tant, estaríem parlant que uns 4 milions de persones en tot l'estat espanyol viuen pendents de quan tornaran a tenir migranya. Bueno, la persona que té una migranya normalment té un dolor que està localitzat generalment a la meitat del crani, tot i que, com sempre a medicina, poden haver diferents variants, però el més típic és que vagi en un costat del cap, moltes vegades al voltant de l'ull, al front, a la zona temporal. És un dolor que nosaltres anomenem pulsàtil, perquè la sensació que té la persona que té aquest dolor és que té un batec continu, com si li estigués batecant el cor al cap, pum, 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 pum. Aquest dolor, a més, que és un dolor invalidant, és a dir, és un dolor important que fa moltes vegades que la persona hagi de deixar de fer la seva activitat habitual, que hagi de deixar de treballar, que hagi de deixar d'anar a classes, si és un estudiant, perquè estem parlant de persones que en la majoria dels casos són molt joves, s'acompanya, a més, d'altres símptomes que poden ser també molt invalidants. Molesta molt la llum, molesta molt el soroll, si mous el cap, puja molt la intensitat del dolor i en moltes ocasions hi ha nàusees i algunes persones arriben a vomitar. Una de les pacients de la Maria del Mar és la Marta, que espera per visitar-se i explicar-li a la doctora com li ha anat el tractament que li va receptar. Bon dia, doctora. Com anem? Bé? Bé? La migranya afecta sobretot el sector femení. De fet, 7 de cada 10 persones que la pateixen són dones, que sovint comencen a patir els seus efectes a la pubertat. Amb tot, són moltes les persones que no van al metge i s'automediquen, malgrat que el diagnòstic no és difícil. El diagnòstic de la migranya és relativament simple, perquè és un dolor que és molt característic per tot el que acabem de dir, i que habitualment, com que els pacients normalment són pacients joves, és fàcil d'explicar tota aquesta sintomatologia i el nostre, de fet, és clínic. Una persona que t'explica que té un dolor d'aquestes característiques, que a més pues, té nàusees, que a vegades vomita, que li molesta molt la llum, el soroll, que se'n vol anar cap a casa perquè se li passi el dolor, ja te permet fer, de fet, només pels símptomes, el diagnòstic de la migranya. No es necessiten proves especials, tipus TAC o ressonància, per diagnosticar una migranya. El diagnòstic és exclusivament clínic. Com la Marta, també pateix migranya la Maria Pilar, que es va començar a tractar fa només 2 anys. Doncs me van començar a venir abans de venir la regla per primera vegada, o sigui que tenia uns 10 o 11 anys. La vaig tenir a partir dels 12, recent fets, i jo recordo que era quan me van començar a venir, o sigui que fa molt i molt de temps. I no m'he començat a tractar fins aquí fa 3 anys o així, o 2 anys, amb la doctora Castellanos. No és difícil de descriure, perquè sempre és igual. Comença primer amb una mica de punxades en el cantó esquerre, sempre és el cantó esquerre, se va intensificant, comencen a venir nàusees, se va intensificant, fins que arriba un moment que no et permet continuar amb les activitats de la vida diària.
Vull dir que és tan intens el dolor, tan agut, irradia tota la banda de l'ull, de la cara, i per tant després ja, és clar, la sensació nauseosa, el malestar, el dolor intens fa que hagis de parar, facis el que facis. I el bo és començar a prendre la medicació quan tens els primers símptomes, quan ja t'ho comences a notar. Hi ha un tractament, hi ha tractaments que són molt efectius per l'atac de migranya. Habitualment la gent ja adulta són bastant efectius els antiinflamatoris, però inclús els antiinflamatoris que a molta gent li són molt efectius no van bé o no són suficientment efectius, el que es fa és donar un grup de fàrmacs que es diuen triptans, que són fàrmacs desenvolupats exclusivament pel tractament de la migranya i que la majoria de casos, i si es fa bé i adequadament el tractament, que això vol dir que el tractament es prengui de manera relativament ràpida, no s'ha d'esperar quan comença a tenir la sintomatologia de la migranya per prendre el tractament, realment són molt, molt efectius. I és que patir migranya pot impedir a la persona desenvolupar les seves activitats amb normalitat. De fet, el trastorn ocupa la posició 17 de la llista de l'OMS de malalties discapacitants. Pel que fa al que la provoca, s'ha demostrat que hi ha antecedents genètics que fan que augmenti les possibilitats de patir-ne. Tot i això, són els factors ambientals els que en determinen la freqüència. Segons constaten nombrosos estudis avalats per les societats científiques internacionals, els factors que més afecten van per aquest ordre: l'estrès, els trastorns hormonals en les dones, els trastorns del son, tant per dèficit com per excés, i el dejú prolongat. Adéu, adéu, Marta, que vagi molt bé. L'Ateneu Sant Cugatenc és una de les institucions culturals amb més història de la ciutat de Sant Cugat i també una de les més actives. Avui visitarem les seves instal·lacions per fer un repàs de la seva història. Entrevistarem el seu equip directiu i ens infiltrarem en alguna classe per conèixer la seva oferta formativa i la seva vessant més social. L'Ateneu Sant Cugatenc és una de les institucions culturals amb més història de la ciutat de Sant Cugat i també una de les més actives. El seu equip directiu parla de l'entitat amb orgull. L'Ateneu Sant Cugatenc és una associació sense ànim de lucre que està activa a Sant Cugat des de fa prop de 60 anys i actualment és una entitat que dona una sèrie d'activitats i serveis a la ciutadania, principalment a cursos i tallers, dic principalment perquè és l'activitat que més gent apropa a casa nostra, però a banda d'aquests cursos i tallers hi ha tot un ventall d'activitats culturals, socials, d'intervenció en el territori, doncs importants i que fan que cada any es moguin a casa nostra doncs, prop d'unes 4.000 persones. L'Ateneu va néixer en el Sant Cugat Rural de 1933. Es va constituir com una entitat catalanista que volia trencar el monopoli d'oferta d'entreteniment que en aquell moment es debatia entre el Teatre de la Unió i el Parc. Es va fundar després d'un manifest convocatòria signat per diversos membres de l'Associació Protectora de l'Ensenyament en Català i el seu primer president va ser Francesc Ferrell, membre actiu del partit ACR. En els seus orígens, l'Ateneu no era tal com el coneixem. El grup inicial era un grup que es dedicava més a la numismàtica, a la filatèlia, a les maquetacions. Jo recordo haver vingut a veure una exposició de maquetes de no sé què. Aquest era el primer grup, que es dedicaven més a això. I a partir de l'any 77 es constitueix com a associació cultural i en el 96 hi ha el canvi en què s'amplia aquesta mirada i es comença a pensar en altres coses. Va ser en aquell moment quan els socis, decidits a promoure l'art i la cultura, van introduir els cursos de formació dins del seu programari. Després se'n donen compte, els primers, doncs que en el 96-97, que home, doncs, s'ha d'obrir a la ciutat, i llavors hi ha una actitud d'obertura a la ciutat i de fer que siguin els socis, però també obert, com ho és ara. És a dir, hi ha els socis, però també hi ha la gent, tota la gent que no és sòcia, però és usuària de l'Ateneu. De fet, com a prova d'aquesta voluntat d'obertura a la ciutadania, l'Ateneu organitza jornades de portes obertes, tastets i activitats a peu de carrer per donar a conèixer la seva activitat. Una iniciativa que els santcugatencs reben amb entusiasme. Un mes n'he fet un de moment, però estic veient aquí el Tai Chi, que també té bona pinta, i aquest que hem vist molt, molt interessant. Qualsevol iniciativa que et faça ocupar el temps i fer coses interessants, doncs està bé. Actualment, l'Ateneu ofereix activitats de benestar com el ioga, el pilates o el coaching,
cultura gastronòmica, cursos de llengües i de coneixements, o d'expressió artística com el jazz o els balls de saló. A banda d'aquestes propostes de formació, l'Ateneu té una vessant social que recull projectes integradors, com les classes de català, per a nouvinguts. Que a través d'aquest curs doncs, puguin anar i conèixer diferents recursos socials i culturals, que puguin conèixer entitats, com pot ser geganters, bastoners, diables, etc., que després poden ser espais de lleure d'aquestes persones, que puguin conèixer el museu, la Casa de Cultura, la biblioteca, el teatre auditori, espais que seran recursos culturals d'aquests nous ciutadans santcugatencs. No? Per tant, no només volem que aprenguin un idioma, no només volem ensenyar un idioma, sinó que els ajudem en aquest punt d'acollida. Una altra activitat d'intervenció social és l'espai de lleure per a persones amb trastorns mentals severs, un indret per a la relació social i d'aprenentatge dels seus integrants. Al llarg de tots aquests anys, l'Ateneu també ha estat l'embrió de molts projectes que finalment han crescut i s'han desenvolupat fora dels seus murs, com és el cas de la cooperativa El Cabàs, i el punt de trobada de grups molt arrelats a l'entitat, com el JJ, els joves jubilats. Què és l'Ateneu? Segueix sent el que és sempre, és a dir, un lloc obert, on en teoria tot és possible. Té uns límits, no?, que en principi té que regir-se per valors democràtics, de participació, de solidaritat, de relació. Per tant, el que en cada moment es necessiti és, en aquests moments, és un lloc de trobada amb la base de la cultura i del debat i de l'aprenentatge i de la relació, segueix sent això, no? L'Ateneu Santcugatenc és un pilar cultural de la ciutat de Sant Cugat i un centre social que reuneix persones de totes les edats. I recordar el temps del tèxtil a Terrassa, treballar manualment algunes de les coses que s'hi feien i fins i tot visitar el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Són activitats que alguns usuaris de residències per a la gent gran han treballat darrerament. Això els ajuda a recordar i exercitar la memòria. Són usuàries de la residència Sant Josep Oriol al costat de la catedral. Participen en una sessió dedicada a la indústria tèxtil i emmarcada dins del mes de la gent gran. Un primer grup escolta atentament les presentacions que els fa l'Anna, l'educadora social. A totes els ha fet recordar el seu passat juvenil i, de passada, han exercitat la memòria. Bueno, l'experiència de treballar jo la vaig tenir ja quan va acabar la guerra, perquè llavors jo, que tenia 14 anys, potser no els tenia. I llavors, que, esclar, al posar-se tot una mica més normal, que va anar a feina i tot, doncs vam haver d'anar a treballar. Nosaltres, al col·legi i tot, ja s'acabó. I, a més, ja està de 10 anys i tot, van començar a treballar sí, aquella època. I jo sempre recordo que entrava, anaves d'allà i deies, bueno, vull treballar, patapam, perquè hi havia molta feina, llavors. És que, com que vaig viure tants anys, perquè, és clar, entre el poble i després, els anys que vam tenir els telers aquí a Terrassa, el meu marit, pues, com que ell era contramestre, pues, uns senyors que se'n van enterar, uns senyors se jubilava i tenia 3 telers. I el meu marit em va dir, mira, treballar tots dos, almenys del que sabem, no? I el vam comprar-los. No sabia molt de veure-ho, però només de veure-ho, no de treballar-hi. Perquè el meu marit era jefe de manteniment d'una fàbrica de 3.000 persones i anava molt perquè no hi havia, aquí a Terrassa de tant en tant se'n anava el llum. I llavors tenien un motor de barco molt gros i quan marxava el llum ell sempre havia de saltar-ho per poder engegar aquesta maquinària. I no podia ni menjar. I vaig treballar allà, a Cal Otonell, un any. Al cap d'un any em van venir a buscar per si volia anar a treballar a la Llaniceda. A la Llaniceda vaig treballar-hi uns tres anys. Al cap d'un any van venir a buscar una altra fàbrica que ens donaven 150 pessetes de setmanada, 50 pessetes de rellotget, i les hores, més hores, més cèntims. Un altre grup de residents fa un petit teixit tot recordant el seu passat a la fàbrica i en un entorn que els la fa familiar. Estic intentant de teixir, bueno, teixir, amb colors, amb llanes de colors, i perquè després quedi un quadret.
altre bé, molt divertit i pot quedar un quadret molt maco, un cop acabat. Sí, havia treballat a casa meva, però ja fa molts anys d'això, eh? A la IMSA, havia treballat després al Cala i Meri Gamat, però sempre al despatx, eh? Coses d'aquestes no. Vaig treballar al Textil Clapés, teixidora. Catacloc, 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 catacloc. Tots bons. Perquè les companyes eren molt bones, ens portàvem molt bé tots. Tots, no totes, perquè hi havia més dones que homes. D'homes no n'hi havia. Havíem arribat a ser unes 100 senyores i arreglàvem els errors que havia el talet. Havia fet en la roba. Si potser el talent havia descuidat de pujar un fil, nosaltres el havíem de passar. Anar tot a mà, o si hi havia un forat, un escat, que en dèiem en aquella època, doncs es havia de desfer i tornar-lo a arreglar. Una setmana després, algunes de les usuàries van d'excursió al Museu de la Ciència per reviure encara més, amb recreació inclosa, el record de la fàbrica tèxtil. De fet, hi han anat juntament amb usuaris d'altres 7 residències que han decidit conjuntament treballar en comú el tema tèxtil i d'aquesta manera relacionar-se entre elles. I això és una cosa que els agrada molt, explicar doncs, el seu passat, com vivien, de què treballaven, són coses que els agrada, no? Explicar-te aquestes coses. Un espai de relació entre elles i una diu una cosa, l'altra diu l'altra, es comuniquen i això és important perquè també, a part, recorden fets passats, que també és important recordar. I jo penso que és un espai positiu per a elles. I una activitat diferent de les que fem dia a dia, també. Perquè sempre tenim unes activitats molt marcades i també doncs, sortir una mica de la rutina i fer alguna mica diferent amb elles. D'aquí a unes setmanes, les usuàries de les 8 residències que col·laboren en el projecte podran veure el documental Teixint històries de vida, al que han participat algunes d'elles. I amb això acabem. Nosaltres tornarem d'aquí 7 dies. Que vagi bé.